una d'emparonem en la idea de una juerga armada. Pues el acte a celebrar es el sant de l'amic Tomàs. Ara, després d'esta magnífica lliçó, va la última ponència, la que hem deixat per al final. Esta ponència tracta d'un tema molt polèmic des de fa un cabàs d'anys ja. La mateixa tracta el tema de l'educació, l'ensenyança a les escoles i les universitats, i el precari estat d'algunes instal·lacions, i sobretot parlava de la llengua. D'eixa llengua dolça i graciosa que tots amem i que tants atacs està tenint durant molts anys, inclús des dels mateixos estaments públics valencians. Però això estiguem segurs, que això canviarà per sencer quan nosaltres estiguem manant. La ponència la llegirà en Joan Benet, Rodríguez i Manzanares i té per títol La renovació en la llengua i l'educació. Joan Benet, quan vostè vulgui, que pot ser la paraula. Moltes gràcies, Juan Ra. Bon dia a tot el món. La llengua valenciana, la llengua que durant un bon grapat de sigles era entesa per quasi tota Europa, pues aixina ho demostren els sermons que realitzava Sant Vicent Ferrer en llengua valenciana, en el devintre dels temps s'ha convertit en una llengua minoritària, però molt volguda pels seus parlants i amada per ells com se ama a la mare que mos ha parit. És per això que la llengua valenciana no ha mort com el llatí o l'hebreu i segueix viva gràcies a la voluntat del poble valencià, dels seus fills, dels seus parlants, sense que cap entitat pública o privada hagi ficat diners per a mantindre-la viva i que sure d'entre l'actual llengua majoritària, que és l'espanyol, com si han de fer unes altres llengües veïnes. És per això que des de Renovació Política apostem en ferm per les dues llengües que són oficials actualment en la nostra comunitat valenciana, en el nostre històric Regne de València. Apostem per la llengua oficial, pues no hem de perdre de vista que és la llengua mare de molts bons valencianistes, com és el meu cas. I a la mateixa vegada també apostem per la llengua valenciana, pues, com també és el meu cas, és una llengua que voluntàriament he decidit que siga la meva segona llengua mare. Per tal motiu, la realitat de la comunitat valenciana no es pot entendre actualment sense les dues llengües, la valenciana i l'espanyola. Però com l'espanyola té prou defensa des de Madrid i els partits majoritaris, en Renovació Política estem convençuts de la necessitat de defendre la llengua valenciana a capa i espasa per totes bandes i front a qualsevol atac des de qualsevol lloc. Pues una de les senyes d'identitat més gran que té i que pot tindre un poble és la seva llengua. Pues per a defendre qualsevol altra senya d'identitat s'ha de defendre parlant. I en quina llengua hem de defendre totes les demás senyes d'identitat? En la llengua pròpia del poble que està defendent les seues senyes d'identitat. I en aquest cas, evidentment, és la dolça llengua valenciana. Com és nomenar per tots els valencians de pro i pels escriptors valencians des de sempre, i inclús pels escriptors de fora de les nostres terres que volen estar al costat de la veritat. Per això, Renovació Política defèn i sempre defendrà a la dolça llengua valenciana de tots els atacs i de fora i de dins de les nostres terres per a que tots puguem parlar i escriure en la nostra dolça llengua valenciana. Però este comès no es podrà dur avant sense un projecte coherent i 100% valencianista que ajunte la llengua aliena que ens volen impondre des de la AFL i els estaments públics i que ens imponen en les nostres escoles i universitats.
Nosaltres tenim molt clar que la dolça llengua valenciana ha de tornar al sistema educatiu. Eixe valencià que parlaven els pares d'esta noble terra, la que parlaven els iaios d'este poble treballador i valent, la llengua que sempre ha sigut l'estandard i senyera del poble valencià, la nostra dolça i ben volguda llengua valenciana. Per això, des de Renovació Política, estem a favor de derogar a la APL i rellevar-la del càrrec de normativitzar una llengua que no sent com a pròpia, la llengua valenciana, o en el seu defecte de llevar a tots els acadèmics que estan per la llavor de catalanitzar al nostre poble i ficar acadèmics que siguin valencians i valencianistes de soca i arrel. Aleshores, aixina, la llengua valenciana podrà tornar a ser una llengua vehicular en els nostres centres docents i sonar en la nostra comunitat valenciana com li pertoca per dret. I per a comentar això, Renovació Política sap que ha d'afrontar un fons de canvi en el sistema educatiu, però ja no aleshores en la substitució de la llengua grossera que ens volen impondre per la llengua autòctona valenciana, sinó en tots els sentits, pues una bona educació no aleshores es basa en la llengua, sinó en un bon cabàs de coneixements que tots els nostres jovens en edat escolar, des d'infantil fins als estudis de doctorat, han de saber i conèixer en un ambient d'estudi i educació que siga l'idòneu per a tots els estudiants. Tots sabem que hi ha escoles que careixen de lo més bàsic per a poder ensenyar les diferents matèries d'una manera correcta i propícia per als professors i per als alumnes. No tenen pissarres en condicions. Les caires i les taules es mantenen de peu quasi per miracle. I inclús alguns col·legis no són més que uns barracons fets en uralita que es converteixen en un forn en estiu i en una nevera en hivern. I en un entorn d'aquesta índole no es pot donar classe, pues quan mestres i alumnes estan patint unes carències bàsiques, és molt difícil que els professors puguen concentrar-se en donar una bona classe plena d'elements d'estudis propis de cada assignatura i que els alumnes fiquen els seus 5 sentits en atendre als professors i estudiar tot el que estos puguen ensenyar-los. Per això, en Renovació Política apostem per modernitzar tots els col·legis que tinguen falta en qualsevol nivell, ja siga en proporcionar material deportiu, ja siga en proporcionar caires, taules i infraestructures diverses, com puguen ser un sistema d'aire condicionat, pissarres, o si cal, construir nous col·legis per a substituir els que ja estan funcionant i són tan precaris que no mereixen la pena reformar-los, sinó construir un nou col·legi que complisca totes les exigències que la vida moderna actual reclama per als nostres estudiants, pues no hem d'oblidar mai que la joventut és el nostre relleu. I si volem tindre uns professionals en tots els camps i sentits, hem d'invertir en la nostra joventut i la seva educació, pues ells són el nostre futur. I això en Renovació Política ho tenim molt clar. Per això diem invertir diners i no gastar diners, pues els diners utilitzats en fer de l'educació un projecte de futur no són diners gastats, sinó diners invertits. També som conscients que hi ha alumnes extraordinaris, però que la seva família no pot donar-li l'educació que es mereix segons els seus mèrits. Per això, quan estiguem manant en les institucions públiques,
propondrem una llei en la que als alumnes que es mereixen ser becats els becarem per a que aconseguissin ser uns bons professionals i en això el motor de la nostra comunitat valenciana i el motor d'Espanya com tradicionalment sempre hem sigut. Però en les nostres beques primarà en primer lloc becar primer als xics que tinguen unes notes que reclamen la beca per dret propi. I després vindran uns altres condicionants, però ser estranger no tindrà mai punts extras. També es troba en l'esperit de renovació política fer dels nostres centres docents uns llocs on els alumnes puguen trobar-se com en sa segona casa. I per allò proponem dotar-los d'aules d'informàtica en internet on els estudiants més desfavorits puguen tindre accés a aquesta gran red mundial, de laboratoris on els futurs científics puguen fer les seues primeres pràctiques, pues d'ahí podria eixir un nou Joan Vilanova i Piera o un nou Vicent Peset Cervera. Una aula d'idiomes en tota la infraestructura per a que puguen estudiar idiomes com l'anglès, l'alemà o el xineng en les millors condicions. En fi, dotar els centres docents d'aquestes infraestructures que faran de qualsevol col·legi el col·legi del somni que tots hem pensat alguna vegada que deurien ser els centres públics, però que cap partit polític ha fet mai. Un país que invertís en els seus estudiants, en l'educació, és un país condenat a tindre un futur esplendorós. Moltes gràcies. Si no mos poses no se n'anirem, no se n'anirem, no se n'anirem.